Bueno, nois i noies, avui vaig vestir així, no penso tolerar cap tipus de comentari al respecte, senzillament a vegades et lleves i t'has de vestir com si fossis una nena de quart de l'ESO que s'està a punt de graduar amb un top del Zara. Són xoixis, a la vida, vale? I aquesta és la meva, 21 anys i vestida així. Una va tenir mancances durant l'adolescència, suposo. Quant de temps! Feia moltíssim temps que no feia un vídeo així, seguda, tranquil·leta, una mica serena... En tenia ganes, us he de dir. En tenia bastantes ganes. A més, avui vinc amb un tema que m'apassiona, que és un tema de dones. A mi m'encanta parlar de dones, m'encanta parlar amb dones... Ui! Freud tindria moltes coses a dir sobre aquest lapsus que acabo de tenir. En tot cas, vull parlar de dues dones que admiro molt i que crec fermament que serien amigues. Ja sabeu que en aquest canal de YouTube, si ens agrada alguna cosa, és de vegades fer-nos les nostres pel·lícules sobre com seria o com funcionarien les amistats de diverses persones. Per exemple, com seria la meva amistat amb Barack Obama? Exacte, inexistent, espero que mai succeeixi. Si succeeix, segur que també ens ho passarem molt bé, perquè cada dia estic descobrint més que tinc la capacitat de fer-me amiga de tothom. Tothom em cau genial, m'ho passo bé amb tothom. Li caic bé bastanta gent, la gent s'ho passa bastant bé amb mi, o sigui que l'amistat amb mi és una cosa molt fàcil i molt agraïda, per tant suposo que sí, que ens faríem amics. De tota manera, no venim a parlar d'aquest duo, tot i que també seria mític, sinó que venim a parlar de com crec que seria l'amistat entre Dua Lipa i Montserrat Roig. Per una banda, cal explicar una mica la meva història amb Montserrat Roig, que és que la vaig començar a llegir als 16 anys, em va apassionar, a mi em va... O sigui, t'ho juro que en aquell moment per mi era revelador tot el que llegia d'ella, era com, mare de Déu, el que estic llegint no pot ser veritat, se m'està obrint una porta en un univers meravellós. I la Dua Lipa és un personatge també molt important a la meva vida perquè jo no era una noia especialment de pop. És a dir, sí, perquè tothom és de pop i el pop és una cosa que es porta a dins, però jo no he estat mai, a part de la Taylor Swift, que és un tema a part, no he estat mai molt fan de les divas del pop, sinó com tothom, que tothom és fan de les divas del pop perquè sonen a tot arreu i ets fan, però no ets una fan superboja. Doncs la cosa és que gràcies a la Dua Lipa jo m'he tornat fan del pop com a concepte, perquè vaig descobrir-la, no sé ni per què, senzillament perquè és famosa i és literalment una estrella del rock, literalment, i a partir d'aquí em vaig com introduir en el món del pop i em vaig introduir en el món de totes les divas pop ja de veritat amb moltes ganes i amb molta energia, sent fan, autènticament fan, de les estrelles del pop. Per tant, són dues dones molt importants a la meva vida, dues figures cabdals que m'han fet descobrir dues coses importantíssimes que són el pop, en profunditat, i la literatura catalana, que també és una cosa que vulguis o no, i encara que ara faci raro d'admetre, m'ha canviat la vida radicalment. Per què? Perquè jo m'he passat tota l'adolescència llegint autors catalans gràcies a en pare Montserrat Roig, també a la meva mare, que és una senyora estupenda, tot s'ha de dir. A banda d'aquesta petita coincidència entre aquests dos personatges que han estat per mi figures importantíssimes, és veritat que són personatges que tenen bastant en comú. Primer de tot, la Dua Lipa és d'Anglaterra. Bé, viu a Anglaterra, però és Kosovar. Després parlarem amb més detall sobre el tema de Kosovar, de ser Kosovar, de Kosovo. Aquesta tia és d'Anglaterra i és una de les primeres coses que jo vaig saber d'ella. I Montserrat Roig té un personatge que és la Natàlia, del temps de les cireres, però també de l'hora violeta, en general de la seva trilogia, que no és una trilogia ben bé, però que les històries relacionen, no sé què, que és la Natàlia, que és un personatge molt important que arriba a Barcelona amb 40 anys o així, però que d'on ve? On ha estat vivint molts anys? Exacte, a Londres. Casualitat, no ho crec. Una altra cosa que tenen en comú les dues, que de fet no crec que les hagués impulsat a ser amigues, sinó al contrari, probablement s'haguessin odiat per això, però no ho sé, perquè hashtag sororitat, suposo, no ho sé, és que les dues tenen cames precioses. O sigui, Montserrat Roig havia parlat moltes vegades de les seves cames, de fet, fins i tot estava una mica ratllada de dir, vale, tinc unes cames estupendes, ella ho reconeixia i n'estava contenta, però tampoc cal fer-ne tanta història, vull dir, no cal parlar tant de les meves cames, tinc moltes altres coses a aportar en aquesta societat, soc periodista, escric llibres, no cal que només parlem de les meves cames, va, però tot i així ella les reivindicava, perquè és que tenia unes cames que valia la pena de reivindicar, jo també ho faria. I la Dua Lipa no les reivindica especialment perquè no cal que ho faci, però té unes cames de desmai, unes cames que t'hi entrebanques literalment. Són dues dones que van tenir èxit molt joves, la Dua Lipa joveníssima, com als 14 anys ja va començar a fer coses d'aquestes de cantar, vídeos a YouTube, perquè aquí som autodidactes. Montserrat Roig no va començar tan joveneta, de fet ja tenia un nen, tenia com alguns anys més que jo, 25 o així, 26, però ho va patar ja des del principi perquè era la millor i era supertalentosa. A mi m'agraden molt els artistes que van tenir èxit en vida. Perquè els artistes que no tenen èxit en vida, què significa això? No, són avançats al seu temps, no sé què, no comprenen la...
Ens és igual, no volem avançats els nostres temps. Ho sento molt, jo vull gent que mantingui a mi. Quan consumeixo un artista, vull que aquest artista mantingui a mi. I m'agrada molt que un artista tingui èxit en el moment, perquè crec que moltes vegades significa això. De tots els artistes coneguts, m'agraden molt més els que han tingut èxit en el present que no els que el Van Gogh. Pues clar que no va tenir èxit el Van Gogh. Clar que no em va tenir en el seu moment. Serà per algú. Reflexionem sobre la figura de Van Gogh. S'ha de reflexionar molt més sobre les figures. Mozart. Tot home. Serà casualitat? No crec. Potser només és senzillament que les dones comprenem d'una manera molt més concreta i detallada la realitat. Llavors, una cosa que a mi m'agrada moltíssim de les dues, de fet jo diria que la cosa que més m'agrada i que més m'encisa d'elles, és que les dues, o sigui, toquen les mateixes temàtiques, que són quatre. Les dones, els homes, i l'amor, i el sexe. No volia dir aquesta paraula, potser em desmonetitzo en el vídeo. Sort que no sé com monetitzar-los i llavors tampoc m'importa especialment. L'Hora Violeta. Aquest és el primer llibre que em vaig llegir de Montserrat Roig i avui ha estat preciós, perquè preparant aquest vídeo he obert el llibre i he descobert tot de coses apuntades per tot arreu i ha estat com de cop i volta entendre molt més la Juliana de 16 anys i descobrir un munt de coses de la Juliana de 16 anys que tenia oblidades i ho he vist molt, o sigui, no ho he viscut com... No se m'han remogut les coses per dins de dir... Oh, estic llegint el que jo abans pensava i ho torno a sentir, quina nostàlgia. No, ha estat com si llegís una persona diferent i m'ha agradat molt perquè sóc una persona diferent. Que maco és créixer llegint. Sóc una persona diferent però literalment tinc les mateixes obsessions, com ja he dit, homes, dones, amor, i apunto coses que podria apuntar perfectament ara. Em passa Montserrat Roig que no sé com fer una sinopsis del seu llibre sense fer tot de spoilers. És un llibre sobre... què hi vol dir ser una dona i la masculinitat i el feminisme. És literalment el meu primer llibre sobre feminisme. Bàsicament, és un llibre sobretot de dones parlant d'homes. Sabeu la norma aquella de la teoria de Stendhal? Que és una cosa que han de passar a les pel·lícules per ser feministes o no feministes. És una merda de norma com una casa de pagès. Que és com, ha d'haver-hi com a mínim dos personatges femenins. Els dos personatges femenins han de parlar entre ells i han de parlar d'algú que no sigui homes. Tant en contra d'això no hi ha res més feminista que parlar d'homes, però ja en parlarem un altre dia. Doncs aquest llibre tot el rato som dones parlant de senyors i de les seves relacions amb els senyors. I clar, a mi això m'encantava i m'encanta. Per exemple, la Norma. Norma és un personatge que m'apassiona, que és la feminista que no para de fer l'amor amb comunistes i que en realitat no creu gens en el feminisme, és la millor. Diu, la Norma cada vegada sentia més fred, pensar en com l'estimava i l'urgent desig de les darreres nits d'amor. No hi havia manera de trobar la calma i tornava i tornaven i mai no se sadollaven. La Norma volia fugir, el ventíjol era gèlid, els núvols feien clapes a l'horitzó com si anunciessin la tempesta. El republicà, és el que et dic, només fa l'amor amb comunistes, va callar. Les paraules ja no servien i ara el silenci ho cobria tot. Només la remor del vent més enllà de les vinyes, un remor suau que baixava de les muntanyes. Potser era el murmuri dels morts, que retornava ara per sentir-se acompanyats. En la Juliana de 16 anys fa un claudàtor i posa quan saps que algú marxa. Té raó. Doncs literalment tot el llibre és molt d'aquest estil, per exemple... Pots recordar la bellesa d'un cos a través de les imatges que t'has endut ben endintre? Clar, per mi això als 16 anys era com... No em puc sentir més identificada, m'acaba de deixar el meu nòvio, estic enfonsada. Però com recordar el contacte d'una pell? La vista no és el tacte, es deia. La vista pot ser compartida, també compresa. Atenció, a mi és que el tema de la intimitat, les relacions físiques, bueno, m'apassiona. El tacte pertany més aviat a la intimitat. Comences estimada de bo quan toques. Toques el cel quan poses el dit damunt d'un cos humà. Però és que jo era una marrana, només subratllava les coses sobre cos a cos. Vull dir, de veritat t'ho dic, eh? Ho veu? Va fer l'escriptor. Si no sap descriure aquest color, com s'ho farà per descriure els sentiments? Ho provaria. Era una pell nua en el sentit total de la paraula, despullada del tot, oferta a l'aire que hi posava el pel damunt. Plana, una pell que semblava haver-la esperat amb la paciència dels segles. Quan es trobaren per primera vegada, semblava com si les dues pells, veus dels cossos, se saludessin com dos éssers coneguts. La d'ell era una pell única, que s'havia perdut fins aleshores i que s'ajuntava de manera perfecta amb la seva. Però de quina pell parlava? De la d'en Ferran? De la d'Alfred? Es frega els peus, a la geló no se n'anava. Etcètera, etcètera. Potser se l'inventava la pell volguda, ara que s'estava sola?
Això és boníssim. Això és, és que sóc boníssima. O sigui, el millor d'aquest llibre ara mateix per mi és llegir-me a mi. És molt egocèntric, però és maquíssim. Diu, és una conversa entre dues dones, vale? I diu, t'has adonat que Mozart era un home? Per què els genis són homes i no dones? Alguna cosa ha de passar, no? I jo subratllo, alguna cosa ha de passar i dic, sí. Ha passat una cosa que es diu patriarcat, que es dedica a invisibilitzar les dones i el seu talent. Digo, reina, guapa. Durant molt de temps no ensenyà el seu sexe a ningú, fins que no arribà en Ferran. S'hi tornà a lliurar i el somni de la infància s'anà fent clarobscur cada vegada més difuminat. La primera vegada que en Ferran li besà el sexe, la Norma creia que la seva espera era recompensada. La Norma desitjava que en Ferran hi entrés del tot, com una criatura que volgués recuperar el ventre de la mare. I el forat esdevenia una cova humida, oberta per arrecerar-lo, o bé un gorg que l'engoliria per a protegir-lo de tots els perills de fora. És que clar, tu llegis això amb 16 anys i queda't en panxa, no es pot, i que et trasbalsa tota. La Norma el colgava amb les cames, només n'emergia el cap, i hauria volgut estallar-se, desaparèixer, ser destruïda. Li venien tot de sensacions contràries, recomençar i morir, ferir-se, esquinçar-se. Veia els ulls d'en Ferran lluents pel desig i ella n'estrenia amb força el cap. Com Circe l'hauria volgut encantar i emportar-se el ben endins. Què dir-vos? Clar, la Dua Lipa. Parlem de la Dua Lipa, vale, ara ja. La Dua Lipa té lletres molt bones. Molt bones. Les cançons són increïbles. A nivell musical ja sabeu que jo no en tinc ni idea, tampoc a nivell de lletres, però bueno, vaig una mica així més de xula, em sento més còmoda, no? Perquè sí que a nivell de musical jo literalment no sé què és un do. Llavors, la cosa és, a nivell musical és boníssima perquè ho ha dit tothom, perquè aquesta tia ha guanyat 1.000 Grammys i per mi que ho digui tothom, sí, és un argument suficient, vale? O sigui, sí, si tothom es tira per la finestra, em tiro per la finestra. Què passa? L'últim CD de la Dua Lipa es diu Future Nostalgia. Future Nostalgia, vale? Que és on hi ha la cançó de Levitating, que és la cançó aquesta que ara s'ha fet tan famosa a TikTok de I want you, oh baby, na-na-na-na-na. Jo ja la tinc super ratllada i que ja no m'agrada gens, és la pitjor del disc, penso. La millor del disc, Good in Bed. I això que hi ha cançons boníssimes. Però és que Good in Bed m'agrada molt justament perquè, pues, Good in Bed, no? Bo al llit. Diu la lletra. Sí, anem al gra. T'agrada molt desil·lusionar-me, oi que sí? Em dius el que vull sentir però no ho compleixes. Si em coneguessis com coneixes el meu cos, carinyo, llavors crec que sí, que potser podríem aconseguir-ho. Podríem aconseguir-ho, però he estat pensant que potser seria millor si no ens coneguéssim. Però llavors, tu vas i em fas sentir bé. Em fas pensar que seria millor que no estiguéssim junts, però llavors em poses les mans a la cintura. És que aquí no s'ha sentit així. Qui no s'ha sentit així? És que posar les mans a la cintura és un acte molt potent. Es parla molt poc de posar les mans a la cintura. S'hauria de parlar tota l'estona sobre el que significa posar les mans a la cintura. Hi ha poques coses més íntimes que algú t'agafi de la cintura. I no parlo més d'aquest tema perquè m'estic acalorant. Sempre em deceps, noi, però quan vas allà baix, jo vaig molt amunt. No sé si puc trobar algú que em faci sentir com em fas sentir tu. He estat pensant que seria millor si no ens coneguéssim, etc. És que és molt forta aquesta cançó. Llavors hi ha... Good in bed, boníssima. Però és que després té una cançó amb la Paulina Rubio, la qual cosa només per això ja l'hauríem d'estimar, perquè la Paulina Rubio va escriure ni una sola paraula i palabra, i això ens l'hauria de fer... Bueno, és que jo la respecto com si fos literalment a Cervantes, vull dir-te... Don Quijote i ni una sola paraula estan literalment per mi al mateix nivell. I Boys Will Be Boys és una cançó que va fer amb la Paulina Rubio, boníssima, que parla bàsicament de com els homes són terribles, com els odiem, però com els estimem moltíssim. L'altre dia un amic meu em va dir, i els homes, però és que són guapíssims. Aquest silenci és perquè crec que de debò hem de reflexionar sobre aquesta frase. Jo deixo obert el meló aquí. Té una cançó que es diu Trencar el meu cor, Break My Heart, que també està a l'últim CD, Future Nostalgia, que diu, jo sempre he estat la que deia el primer adeu, he hagut d'estimar i perdre un milió de vegades, he hagut d'equivocar-me per saber com sóc i ara m'estic enamorant. Tu dius el meu nom com mai no l'havia sentit. Es parla molt d'això. I la cançó Fes-me petons de Manel quan diu sentir un desconegut dir el teu nom. És que és una cosa molt important. Diré una altra cosa fins i tot. Quan estàs flirtejant amb algú, ja saps el nom d'aquella persona. I ho saps tot. Pot ser, és que qualsevol persona. I de cop i volta, tu li dius pel nom. O sigui, tu em dius, a veure, Juliana Canet, i em dius pel nom. Hi ha alguna cosa més sexual que això? Provoca una tensió de cop i volta, és una declaració d'intencions en tota regla i l'únic que estàs fent és dir per nom i cognom. És molt maco això. Perdoneu per aquest vídeo tan heterosexuals, però és que de veritat que els homes són el pitjor que m'ha passat a la vida i la Dua Lipa i la Montserrat Roig opinen el mateix, que és el pitjor que els ha passat a la vida, però
Són molt guapos. Perdoneu per aquest vídeo, però és que últimament no sé què em passa, que literalment un 90% dels meus pensaments van dirigits exclusivament als homes. O sigui, sabeu la cançó de la Charlie que diu I was busy thinking about boys, boys. Literalment, o sigui, molta gràcia la cançó jijijaja, però és que literalment penso només en homes i llavors totes les gestions bàsiques que he de fer el meu dia a dia doncs també em fan pensar, no? De dir, posa una rentadora, canviat de roba, fas peste, canvia els llençols. Però a banda d'això, homes, tot el dia aquí, noms i cognoms, no us els diré, que no us els diré que això és una cosa íntima, però noms i cognoms, jo us ho dic. No sé gens quina és la intenció d'aquest vídeo. Era com venir aquí a comentar bastant la jugada, no? Perquè no estic arribant a cap conclusió, ni us estic sabent dir per què serien bones amigues la Montserrat i la Dua Lipa, més enllà de les dues estan obsessionades amb els homes. Seguim. Salut. Seguim pensant molts més anys en homes, en dones, en amics i en l'amor.